El passat dissabte 17 d'octubre es va poder gaudir a Mataró de la sisena cita flamenca. Es tracta d'una iniciativa que vol servir de punt de trobada per impulsar l'art i la cultura flamenca de la capital del Maresme. La cita va tenir lloc al Casal de la Nova Aliança de Mataró i els caps de cartell van ser Ana Brenes, amb el guitarrista Toni Avellan, i Raúl Alcántara, El Troya, amb Juan Marín a la guitarra. Bueno, aquest acte és el sisè que fem, ara. Bueno, aquest any és el sisè, l'edició, i això ve de, bueno, això es fa molt a Andalusia. La cata flamenca es fa molt, el que passa que nosaltres l'hem reconvertit en cita flamenca. Tot ve concretament d'un poble de Córdoba, que és un Montilla. Es tracta d'una edició complexa d'organitzar per la Covid-19, però no ha sigut un impediment. Malgrat les dificultats, s'ha pogut celebrar tenint present totes les mesures sanitàries exigides i necessàries, inclosa la tradicional cata de productes típics al final de les actuacions. Ha sigut molt complicat perquè la sisena edició la tenim sempre, cada edició la fem pel mes d'abril, i al mes d'octubre el que fem és un flamenc íntim, i clar, hem hagut de canviar a octubre i hem estat a punt també de suspendre-ho perquè, bueno, les mesures que hi ha ara mateix són una miqueta complicades, però bueno, ens ha permet poder fer-ho amb les mesures que veieu, que són les que hi ha. Es tracta d'un projecte que porta actiu des de 2013 i durant aquests anys han organitzat altres propostes com el Flamenco Íntimo, previst pel mes de gener, o el Certamen Carnavalesco del mes de març, on les tradicionals xirigotes són les protagonistes.